L'Espai Gironès va tancar el passat dissabte 31 d'agost el seu concurs del ventilador de sorpreses, amb el sorteig dels 8 premis finals de 500 euros per gastar als establiments del centre comercial. En total, s'han recollit 4.783 butlletes per a concursar en els diferents sorteis, que s'han traduït en una despesa superior als 133.000 euros en compres a les botigues de l'Espai. Aquestes xifres suposen un autèntic èxit de participació, amb clients de tots els punts de la província de Girona i també alguns de fora de la mateixa, animant-se a provar sort. Prèviament, aquest sorteig final n'hi van haver uns de setmanals entre juliol i agost en els que els visitants que omplien les seves butlletes, presentar tiquets de compra per valor de 20 euros era l'únic requisit per fer-ho, podien optar a guanyar un total de 6 experiències estiuenques, com ara un curs de submarinisme, un sopar romàntic a la vora del mar o excursions en veler per la Costa Brava. Tot enfocat a donar un valor afegit a la visita d'aquells clients que dipositen la seva confiança en l'Espai Gironès per fer les seves compres en els mesos de més calor. Oye, dime.